Bon dia. Ara ens acabem de llevar. És bastant d'hora. És dissabte. No són ni les 7. No. Però avui hem d'agafar un vol. Ara anem directe cap a l'aeroport. Però primer hem d'esmorzar. Ho tenim tot fet, però ens hem d'acabar de posar a punt. I llavors anem cap a l'aeroport. Serà un matí intens. Hola, bon dia. Mirem, això és vinagre, Que s'ha de remenar bé el vinagre. Sí? No, això no és el biberón, neni? Encara no. Vols sudar la mami? Vinga, ja està. Hem recollit una miqueta al pis. Ara... Sí! Ara me'n vaig a dutxar superràpid i marxem. Dutxats. Anem corrent cap a l'aeroport, que fem un tard. Oi, Dylan? Dylan! Tu creus que no fem tard? Jo crec... O sigui, tard no, però ja hauríem d'estar de camí. La Dylan està ja on board. Estàs una mica sèria, tu, que igual tu ja... Crec que està dormint-se. Sí, pot ser. Sortim, hem de marxar. Caminant cap a l'aeroport. Estem a l'autobús ja. Encara l'ull. Maria, on anem? A l'aeroport. A l'aeroport de... Gatwick. North Terminal. North Terminal. I llavors ara volem avui cap a Madrid. Allà ens trobarem amb el padrí de la neni, el Jordi. Tu el coneixes? Sí. Molt maco. Està bé. I allà llogarem un cotxe i anirem conduint cap a Segovia. Riaza. Riaza, perdona. Que allà se'ns casen la Lorena i l'Augusta. No, allà ens quedem a dormir. Allà ens quedem a dormir. Es casen a Los Aillot. claustros de Aillot. Pues això. I anem a la boda. I després continuem un llarg viatge després de Madrid. Què tal el viatge de moment, Maria? Excel·lent. T'agrada Madrid? Si la Maria té gana, no la facis esperar. Us he d'ensenyar el vestit nou de la Dylan. Oh, cool. Thank you. Thank you very much. A veure? Hola! De qui és això? Entrar a l'avió que ens portarà a Madrid. Tot a sortir.
Screw that. We don't know where Chenmark is. Is that Chenmark Stadium? That's Natalie. Where's Chenmark Stadium? Oh my god, Natalie's coming, but without Chenmark Stadium. Aterrats a Madrid. Com ha anat el vol, Dylan? T'ha agradat? Què tal el vol? Tinc gana. Però el vol, jo pregunto. Superbé. Superbé. Què t'has de portar la nena? Molt bé. I la nostra maleta? Va veniendo. Aquesta és. Agafa ara. Ja estem aquí. I aquí tenim aquí. Aquí tenim l'home més guapo del món. Lindos míos. Què tal el teu vol? Pesado. Amb quina anaves? Com amb quina anava? No, amb una Bianca. Portem una hora esperant Però... perquè aquesta gent... Barranquilla, Bogotà, Bogotà. Una hora porten. La Dylan s'ha rendit. Més tranquil·la. Ja estem al cotxe de lloguer. Què et sembla el cotxe de lloguer? Una mica justet aquí darrere, És una però mica bé. justet d'espai. Aquí tenim a la Peque. Hem sortit de l'aeroport, hem entrat a un centre comercial on el Jordi necessita... Perquè clar, anem a una boda demà. Llavors el Jordi ha vingut amb tratge però sense camisa. Llavors ara s'ha de comprar una camisa, estem esperant, anirem cap a... Com es diu? Riaza. Riaza, Espanya. Res, tenim 111 quilòmetres, no sé quan trigarem, una hora? Depèn del del trigui, Jordi. Depèn del que trigui el Jordi. Però bueno, estava disposat a comprar-se una camisa al Carrefour, o sigui que suposo que aquí tindrà més elecció, no? H&M? No hi ha H&M, no he vist. Bueno, és que és el primer lloc que he trobat. hem pensat que no ho trobaries. No, mira. Que bonic que és. Molt bé. Destino Recientes. recientes. Heu portat planxa, no suposo? No. Clar, i la posta, pensar tot. Hosti, quina pudor de tabac, nen, que fas, eh? No sé de què. No sé què insinues. Hello. Qué vocecita tienes, ¿no? Pues això sabeu jo fa molt temps que l'escolto. Aquesta és la casa que hem llogat, aquest és el Hans. Aquí. La Paula està per aquí, no sé... Anirem a... La música aquesta que sona, què és? Però què és? Jordi! Amb aquesta nina que t'ha regalat el Jordi, eh?
Heu tingut bon viatge? Sí, bueno, hi havia boira en el port, no havia boira vosaltres? Hi havia boira, pluja, una... Somos sierra. Yo siempre había oído ese nombre. Sí, yo también, no sabía ni lo que era. Yo sí, lo había oído mucho. ¿Y habéis pasado por Guadalís de la esto donde está la casa de la Eva, no? Han arribat els dos últims integrants de la Rodrigo, hola, i la Maria. Maria! Hola, Maria. Hola. Hola, i aquesta és la Liliana. 5 grados cada día. Yo me la quedo. Yo no sabía que nadie podía hacer. Estem buscant un lloc per sopar. No sé exactamente por Maria, quin lloc creus que trobarem? No sé. que por ahí vamos por dentro, por Que el... lo que quiero es estar todos juntos. Oh, jo vull un bistec, jo no vull estar tots juntos. No. Una mica de carn no ens farà mal, jo crec. Tu què faràs? Conejo a la brasa sí hay, Conejo seguro. a la brasa si hay, seguro. Molt bé, doncs així ho farem. Jo no ho sé, jo potser un... no ho sé. Ya. ¿De masticar es que no tiene dientes? Ah, no, no ha salido. Le ha salido una sola. Hem sopat molt bé. Molt bé. Carn, peix, de tot. Estem caminant cap a casa per fer-ho baixar tot una mica, però bé, molt bé. Espero que us hagi agradat el vídeo d'avui. I en vindran més aviat, perquè demà anem a més llocs. No, demà és la boda. Aquesta mala qualitat deu ser de l'antena, eh?